El castell de Vilaseca és un dels símbols feudals més importants amb els que compta el municipi. Va ser construït durant la repoblació del Camp de Tarragona per Ramon d'Olzina i posteriorment va ser adquirit primer per l'arcabisbat de Tarragona i ja al segle XIX per un cònsol holandès de nom Kies. Els últims propietaris i dels que se'n té més ampli record van ser una família noble, el Sicard. De fet, el castell també és conegut amb aquesta denominació i es troba precisament al carrer del Comte Sicard. Bona part dels terrenys del seu voltant també eren de la seva propietat i el mateix comte va impulsar la creació del celler cooperatiu a tocar del castell. I era un home que es veu, pel que sento explicar, que no tenia peresa en tractar amb la gent del poble. I un dia sentia explicar, quan van fer la cooperativa, que feien la cooperativa, ell es veu que va aportar els terrenys. I això va voler dir que, entre les opinions que hi havia de la gent del poble, uns eren partidaris de fer cooperativa i uns altres no. Al castell vivien per una banda el Sicard i per l'altra els masovers, també força coneguts al poble i amb un nom força lligat a la vila, els Foraster. El conserge primer, que hi havia hagut durant abans de la guerra, me sembla que també es deia Josep Foraster, i en acabat de la guerra va ser el primer alcalde, diguéssim, de l'era franquista aquí a Vilaseca. Seguia la norma i ja està. Me sembla que abans he dit que aquest, a part de tot això, aquest poble no va ser saquejat i aleshores el fer de conserge amb aquest caràcter va ser un pas suau que la gent no era un mal record. Són anècdotes que ara, passat els anys, tornen a estar més vives que mai gràcies a la reobertura del castell i a la possibilitat de reviure la grandesa de l'època de la mà de la iniciativa municipal.